Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. El meu futur no el tinc clar. Aviam com anirà. No... Quan seré un vegetal? Quan em quedaré com una planta així sense fer res? Clar, és això, l'angoixa que tinc jo és aquesta. Li dic, jo et veig bé, mama, jo no sé si és el tractament, no sé si ets tu, jo et veig que tu, sí, perds, t'oblides de coses, però jo sé de casos de gent que està diagnosticat més tard que tu i està molt pitjor que tu. I a tu això no t'està passant. I jo doncs, tinc esperança, en aquest moment tinc esperança. Desesperança no en tinc molta, la veritat. L'únic, doncs, això que parlàvem, quan em diu de què vol fer una eutanàsia, en aquests moments doncs, sí que t'angoixes una mica i tal, i... però intento treure aquesta part i posar-la que aquí al clínic ens ajuda. Bueno, ell està en una fase ara una mica complicada. Ell es reconeix a la família, a tothom, pot tenir una conversa, més o menys, sempre que no hi siguem molta gent, perquè llavors quan som molta gent, les converses de molta gent no les acaba d'agafar. I bueno, està en una situació que ara mateix és dependent completament. No per si sol, no es pot fer ni un cafè, ara ja no es pot vestir sol, se li ha de vestir. Avui, en aquest últim capítol, parlem d'una malaltia especialment cruel, perquè a mida que avança va dissolent la identitat de les persones que la pateixen. Comença amb un simple oblit, una cosa que ens passa a tots gairebé cada dia. No recordem què hem fet amb les claus o ens oblidem d'aquella cita al dentista. La diferència és que, en aquest cas, els oblits cada vegada són més freqüents, més grans, més greus. I la malaltia va avançant pel cervell i pels records com una picunadora, fins que al final acaba destruint l'identitat. Ho porto malament perquè, ostres, jo no vull ser un vegetal el dia demà. Ja m'agradaria tindre una mica, pues, no sé, que sé jo, sé jo. És la Carme, malalta d'Alzheimer. En Jordi, el seu fill, que se'n cuida. I la Montse, que cuida el seu marit, en Xavi, que està en una fase d'Alzheimer avançat. Aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Parla una mica, sisplau, Mari Carmen. Hola, un, dos, tres. I tu també, sisplau. Em sents? A veure, primer de tot necessito que et presentis, Mari Carmen. Necessito que em diguis el teu nom, la... La teva edat, si vols. Sí. I la teva malaltia? Quants anys tinc? 40? Ai, 68. Hola, em dic Carme, tinc 68 anys i ja fa no sé quants anys que pateixo Alzheimer, 2 o 3 o por ahí. Vale, perfecte. Com estàs, Carme? Bueno, pues... Vaig fent. No sé si dir-te bé o plorar-me plorar, no sé. Bé. Què et demana el cos? Dir-me que bé o posar-te a plorar? No. Et dic que bé, perquè anem a ser optimistes. La Carme va ser diagnosticada l'any 2016. De moment, la malaltia progressa a molta lentitud i encara pot funcionar amb certa independència. Ets autònoma encara? Pots estar sola? Sí. I estàs sola també? No estic sola. Jo, la mama té 91 anys, està molt bé ella, físicament, i té el cap molt clar. I sóc filla única, no puc deixar-la. Estic visquent amb ella. Bueno, ella viu amb mi, és igual. Si us cuideu mútuament. Sí. El seu fill, en Jordi, ha deixat la seva vida a València i ha vingut amb la seva dona i les seves filles per poder estar a prop de la Carme. M'he fet càrrec de tot, d'ella, de la iaia, una mica. No fa falta que em faci molt càrrec de tot, però sí d'estar amb elles. Mm-hmm. Elles, és el que està dient, es cuiden mútuament, no? La iaia li prepara les pastilles i ella la treu a passejar, o si té que anar al metge, doncs van al metge, van a comprar, o sigui, jo estic supervisant, doncs, perquè suposo que quan les coses es posin més difícils, doncs ja tindré que actuar més... fons, diguéssim, no? Però bueno. La Montse es cuida d'en Xavi des que va ser diagnosticat fa més de 6 anys. Malgrat totes les dificultats, encara és optimista. Jo sempre li dic que ell està aquí, que tenim que tirar endavant, que tenim moltes coses per ser feliços encara, i quan es deprimeix, el primer que faig, agafo el mòbil, trec fotos dels nets i llavors se li passen totes les coses que tenia pel cap, el despisto en vídeos, en fotos, i ja està.
Nosaltres, jo el que vull les meves filles és que ella estigui el millor possible, facilitar-li el millor possible el dia a dia. Segons l'OMS, cada 3 segons apareix un cas d'Alzheimer al món. Això significa 10 milions de casos nous cada any. L'any 2050 hi haurà més de 150 milions de persones amb malaltia d'Alzheimer al món. Però què és exactament l'Alzheimer? Ho pregunto a la doctora Raquel Sánchez Valle, cap del Servei de Neurologia i responsable de la Unitat d'Alzheimer i altres trastorns cognitius de l'Hospital Clínic de Barcelona. Pues passen moltes coses. Algunes les sabem, altres coses no les podem, no, encara no sabem què passa. Sabem que hi ha dues proteïnes molt importants sense les quals no hi ha Alzheimer, que una és la proteïna beta-amiloide, que s'acumula en unes plaques fora de les neurones, i una altra és l'acúmul d'una forma anòmala de una proteïna que es diu la proteïna tau i que s'acumula hiperfosforilada dins de les neurones. Sense aquestes dues alteracions no es produeix la malaltia d'Alzheimer, però a part d'això es produeixen uns altres fenòmens, com fenòmens inflamatoris, pèrdua neuronal, estrès oxidatiu. Aquestes dues proteïnes provoquen una sèrie de cascades que fan que es comencen processos que fan que al final la neurona degenere, i és la degeneració d'aquesta neurona la que provoca els símptomes. No són les proteïnes, sinó la degeneració de les neurones la que provoca els símptomes en els malalts. I el que li passa als malalts, això és el que passa dins el cervell? Què els passa als malalts? Al principi tots comencen igual? Tots comencen amb petits oblits? Diguem que el 90% dels malalts que pateixen Alzheimer comencen amb oblits, amb problemes de memòria recent. Se'n recorda perfectament de què va passar quan es van casar, però no recorden que havien esmorzat o no recorden el que havien fet el dia abans. El primer de tot és que el meu pare va tindre Alzheimer. I aleshores jo estava molt una mica capficada amb aquest tema, no? Perquè com que sé que es pot heredar. Aleshores, jo quan vaig tindre els primers despistes, aleshores vaig pensar que jo això podria ser Alzheimer. Tenia la mosca darrere l'orella, saps? Allò de que dic, ostres, dic això, no ho sé. I vaig anar, no recordo si vaig anar al cap de capçalera, ara mateix és que fa anys ja i no sabria dir-te. I bueno, el cas és que em van diagnosticar Alzheimer, però no, ara no recordo a quin lloc va estar. Jo li vaig començar a notar amb ell, ell tenia molts despistes, perdia coses, estava tot el dia buscant, es va començar a estar una mica més apàtic de lo que ell era. Ell era una persona superactiva constantment i va començar per aquí una mica, no? I cada vegada, doncs, aquestes coses anaven a més, jo li notava cada vegada més distret, amb més canvis, i van decidir anar al metge de capçalera i plantejar-li que bueno, li estava passant això. La gravadora, el que és la gravadora del cervell, que és l'àrea hipocampals, on emmagatzemes la nova informació, és una de les primeres estructures que s'afecta en la malaltia d'Alzheimer, que degenera en la malaltia d'Alzheimer, i els records més antics estan en àrees més laterals, temporals, que diguem que resisteixin una mica més el dany de la malaltia d'Alzheimer. Llavors és més realment per tema de quin tipus de neurones degeneren primer i quines àrees del cervell. Problemes de memòria en tenim tots, no? Sí. Vull dir, de tant en tant un es deixa les claus, doncs aquí un es desorienta un segon, no? I suposo que deu ser difícil, i suposo que també us ho deu trobar, gent que ve amb problemes que són normals i que no són patològics, no? Sí, ara, quina és la diferència? Ara mateix l'Alzheimer és un motiu de preocupació molt important, sobretot en gent més gran, i també venen molta gent que explica la variabilitat normal de l'edat, de memòria, perquè està preocupada si pot ser Alzheimer. Hi ha diferents coses o diferents aspectes que es poden fer sospitar que estem parlant d'un cas d'Alzheimer i no uns oblits benignes de gent més gran, no? Una és que hi ha una davallada progressiva, és a dir, no és que tinguin aquests problemes des de fa 10 anys i que un dia està i un altre dia no està, no? És que des de l'any passat o des de fa 2 anys cada vegada van a pitjor, són continuos, persistents, no són un dia cada 6 mesos, no? Cada dia hi ha problemes de memòria en assumptes. També són coses importants, no? Perquè una cosa és que digues, oi, és que m'he oblidat una cosa que la veritat tampoc m'importava gaire, i una altra cosa és que siguin coses importants que la persona sí que li interessa, i encara que li interessi i que posi tota la seva atenció, és incapaç de recordar-lo, no? I que sigui un canvi també important, perquè hi ha gent que sí, és de tota la vida, és molt despistada,
i hi ha gent que tota la vida té una memòria molt bona, no? Clar, hi ha gent despistada que dius, bueno, és que he perdut les claus 3 vegades, però és que fa 20 anys també perdia les claus 3 vegades a la setmana, i això no té cap importància. Tu te n'adones que t'oblides de coses? Oh, i tant. I que després... Sí? Jo sí, sempre me n'he adonat, sempre. I sempre he sigut conscient de tot, o sigui, no ho sé. 90% dels malalts comencen amb oblits de memòria recent. Un 10% de malalts amb malaltia d'Alzheimer, diguem que la malaltia comença per unes àrees que són diferents, d'aquestes d'hipocampo, que és la gravadora, que comencen en àrees del llenguatge o en àrees que integra la informació visoespaial. Llavors, si afecta primer àrees diferents de la memòria, doncs, també el malalt inicia altres símptomes. Problemes de llenguatge, problemes d'orientació visoespaial... Ja dic, sempre la sintomatologia del malalt és per reflecteix l'àrea o la funció de les neurones que es moren. L'Alzheimer és el tipus de demència més comuna i la malaltia degenerativa més freqüent. Fins als 65 anys el risc és petit, però a partir dels 65 es dobla la incidència. A partir dels 85 anys, una persona de cada 3 pateix alguna classe de demència i el 60% és Alzheimer. De tota manera, és un error pensar que envellir és sempre sinònim de patir algun tipus de demència. Això mateix. És a dir, el risc és més alt, evidentment, però hi ha molta gent molt gran que és perfectament sana des del punt de vista cognitiu i que no té cap malaltia neurodegenerativa, ni Alzheimer ni cap altra. Un altre error també es considera que és genètic. La part genètica, hi ha una causa genètica que és molt petitona, les altres no tenen res a veure amb els pares i l'herència, no? A veure, sí i no. Vull dir, hi ha un petit número de casos, que són un de cada 1.000 o així, que són, tenen una causa genètica, que és tant de pares a fills, de avis, pares, fills, a un 50% de probabilitats, que són les formes monogèniques o familiars, que aquí a l'Hospital Clínic precisament som un centre de referència per a aquest tipus de formes minoritàries de la malaltia d'Alzheimer, però el 99% dels casos no tenen aquesta herència, diguem, de pares a fills, a un 50%. Sí que és veritat que hi ha una tendència, o sigui, tampoc podem dir que no hi ha cap efecte de l'herència, o sigui, hi ha una tendència, és a dir, tens un risc molt més alt de tenir malaltia d'Alzheimer si els teus pares, si els teus avis han tingut la malaltia d'Alzheimer. Això no vol dir que si el teu pare ho ha tingut, tu hagis de tindre'l, o que si tu, els teus pares no han tingut això, no el puguis tenir. O sigui, no és d'aquesta manera que és segur, com els casos aquests monogènics, que segur. És a dir, en els casos monogènics, si és així, és una condemna per entendre'ns? 50%, i si tu heretes aquesta mutació, tindràs la malaltia segur. Això ho podem detectar abans a través d'anàlisis? Sí, això es pot detectar abans per anàlisis, perquè aquesta alteració genètica neixes amb ella. Llavors, segons la llei actual, no pots fer un estudi d'aquest tipus a menors d'edat, però si a partir dels 18 anys, si la persona vol saber si té aquest risc genètic, o sigui, aquesta alteració genètica, el pots detectar. I això el pots fer. Però ja dic, és un de cada 1.000 casos. És una poc freqüent, existeix, també és important saber que existeixen aquests casos, però no, ja dic, és una minoria dels casos d'Alzheimer. I recordes què vas sentir, què vas pensar quan et van dir és Alzheimer? Va ser molt fort, llavors, sí. En aquell moment se'm va nublar tot, saps? Allò que dius, no vull viure. Per què? Perquè és una cosa que jo l'havia patit amb el meu pare. I, clar, jo sabia de què anava. Si hagués ignorat, suposo que no m'hagués agafat tan fort. Però va ser desesperant, vull dir. El tema em va durar temps. Plorar i bueno. Però després ho vas superant. Dius, bueno, aviam si pots amortiguar-ho, aviam si en la medicina d'avui en dia hi ha algun logro, aviam si, i aviam si. Això, amb això et quedes, no? Al principi pensava que no, que estava malament el diagnòstic, que... però bueno, sí, quan m'ho va dir ella, jo no coneixia molt l'enfermetat i com em va dir el mateix que ha explicat aquí, que ho havia heredat de l'avi i tal, jo no ho sabia que s'heredava o no s'heredava, però vaig pensar, doncs pues, potser sí, no? Bueno, vam viure lo de l'avi i pensàvem que ella també li passaria igual i va costar bastant. Després ja ho vas acceptant. Ella també tampoc m'ho va dir al principi, ella va deixar esperar, diria que quasi un any, fins que ens ho va dir. Jo no em vaig enterar al principi, al primer moment. No sé si va ser això, l'any ens va dir, em passa això.
Bueno, aviam, en general, els primers 2 anys per mi també van ser molt durs. Era com passar un dol. Plorava jo, plorava ell, ploraven junts, ploraven les meves filles. Una mica també jo em vaig desorganitzar una mica volent organitzar casa meva. Em va donar per ficar-ho tot cap per munt, per pintar, per no sé què, per no sé quantos, per controlar jo tot. I ja a nivell personal, com a doctora, però i també com a persona, esclar, quan algú li dius que té Alzheimer, no només li estàs dient que té una patologia, li estàs dient que la seva vida serà d'una manera determinada durant uns anys, que anirà pitjor perquè és neurodegenerativa i que s'acabarà morint segur, no? Com es comunica això? Bueno, primer, ja dic, al principi o fa temps es dubtava si realment li havien de dir això als malalts, no? El que passa és que ara realment predomina en els criteris ètics el dret del malalt a saber el que té, no? I jo crec que això és el que predomina. Evidentment, a vegades hi ha malalts que et diuen si són alguna cosa d'aquest tipus neurodegeneratiu, no em digui res. I sempre crec que hem de dir el que vol saber el malalt. O sigui, vull dir, no has de donar detalls que el malalt no vulgui i has de donar els detalls que el malalt vulgui. Evidentment, és un moment dur, especialment en les fases inicials de la malaltia, perquè ja dic, depèn de la fase de la malaltia, el malalt pot ser més conscient de tot el que passa o el que pot ser el futur, o pot ser, si és una fase més avançada, doncs ja no és tan conscient, no?, del que passa. Evidentment, és un moment dur. I també, evidentment, hem de començar a parlar de tractaments aprovats, que és els que havíem dit abans, de tractaments experimentals, que pot ser que també pugui accedir si vol participar en recerca experimental. Els tractaments poden ser farmacològics, amb 4 fàrmacs principals, però també inclouen canvis en els hàbits de vida, com l'exercici físic moderat o l'entrenament cognitiu. Com que l'Alzheimer no té cura, totes les intervencions tenen l'objectiu de reduir els símptomes i alentir el progrés de la malaltia. Ara, realment, segons havia dit abans, que ara tenim bones eines diagnòstiques i quan un malalt ve a la consulta podem dir-li amb molta seguretat a unes proves que tenim si això és Alzheimer o no és Alzheimer. És veritat que no tenim prou eines per donar un pronòstic, si serà un malalt que vagi molt ràpid o serà un malalt que vagi més a poc a poc. Encara ens falten eines pronòstiques a nivell individual. Sí que tenim unes eines més globals o de mitjanes, d'estudis globals, però dir-li a una persona concreta el primer dia que ve a la consulta i li faig el diagnòstic, si el seu cas serà un dels que va ràpid o dels que serà més lent, encara no tenim les eines per predicció individual als malalts. I això és una cosa que manca encara. Ara em corregiràs si fa falta, però he llegit que un cop es detecta la mitjana, un cop s'ha detectat fins que la persona mor, són 8-10 anys de mitjana? Això és de mitjana. El que passa, i sí que eren dades històriques, diguem, de molts malalts. És veritat que ara també és com detectem o fem el diagnòstic una mica més aviat, també, clar, aquests anys guanyes des del diagnòstic fins la mort del malalt. Però sí, és una dada mitjana de 10 anys des del diagnòstic fins a la mort del pacient. Ja dic, el que passa és que, com sempre, són dades mitjanes. Això vol dir que hi ha malalts que van molt, molt, molt ràpid, de manera que poden morir d'Alzheimer en 1-2 anys, inclús, i hi ha gent que va molt, molt, molt lent i que potser està 30 anys. Com viviu aquesta relació entre l'esperança i la no esperança? Perquè, en principi, sense medicació per controlar els símptomes i sense res, això té una progressió que acaba d'una manera sempre igual, no? Més lenta o més ràpida, però al mateix temps la ciència avança, la medicina també, hi ha progressos, sobretot pel que fa als símptomes, que també donen esperança per estar més temps millor, no? Com es viu aquest blanc i negre tan bèstia? Jo suposo que les coses te vas acostumant, perquè jo en un principi ho veia tot molt, molt, molt dur. I això és que, bueno, te vas acostumant que tens això, que ja ho vius d'una manera que, bueno, que no sé si bé o malament, vull dir, tinc dies de tot, però bueno, intento... tinc moltes activitats, intento distreure'm i no estar molt capficada amb això. Penso que el que tingui que ser serà.
també, per una altra banda, dic, ostres, doncs tampoc no vaig tan accelerada com diuen, no? Que hi ha gent que dic, aviam si tinc una mica de sort. Això també a vegades també vull tindre-ho en compte. Vull dir, i a vegades puc i a vegades no, a vegades dic, no et facis il·lusions. Ell és conscient, sí, de que està malalt i de que té la malaltia i de què és la malaltia i fins i tot de com acaba la malaltia. I això com ho parleu? Com ho porteu? Bueno, amb naturalitat. Vull dir, quan es presenta el moment i a lo millor ell pues, m'ha dit, mira, jo quan arribi el moment no vull acabar com han acabat alguns dels meus germans, no per res, sinó perquè també ho ha viscut, no? Ell diu, jo no vull que em fiquin, per exemple, una bossa d'alimentació, que em fiquin una medicació, que no pugui jo saber qui sóc, només per allargar-me la vida. I això ho vam parlar molt al principi, ho tenia molt clar i ho continua tenint clar. Ella vol fer les últimes voluntats aquestes perquè si arriba a aquest punt que estigui, que no sap qui és, doncs que l'ajudin a morir. I ara anem a començar a moure una mica aquest tema. Això ha de ser molt, molt difícil, no?, de plantejar. Com a fill, com a mare, com a persona, no? Però és el que hi ha, és que no pots eludir-ho. Tens que... La realitat és aquesta, no? Això tens que assumir-ho i dir, bueno, doncs anem a fer-ho. Escolta, si jo no tinc ganes de viure com un vegetal i els meus fills ho entenen, també, vull dir, doncs tenim que posar remei a les coses abans de que se'm vagi l'olla del tot i ja no pugui demanar-ho, saps? Vull dir... Hem de dir-li que es prepari ell i la seva família per una fase en la que millor estigui pitjor, en el sentit de que des del punt de vista terapèutic és el que havíem dit abans, però evidentment la malaltia d'Alzheimer té uns altres aspectes, no? Aspectes que van relacionats amb la pèrdua de capacitat, el que diem capacitat de fet o competència del malalt en el futur, no? Llavors recomanem pues, això, que pense com voldrà que el cuiden, com voldrà que el sistema sanitari, el sistema social, el sistema familiar l'acompanyi en el procés. A les malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer, la figura del cuidador és fonamental. De la nit al matí, la parella o els fills canvien la seva identitat o n'afegeixen una de nova que no s'esperaven i s'enfronten al repte de tenir cura, acompanyar i adaptar-se als canvis que vagin arribant. Bueno, des de que li van diagnosticar, jo el primer que vaig fer és trucar als meus caps directes, explicar-li el que havia passat, perquè jo treballava també a torns de dilluns a diumenge, festius, inclosos, i llavors els hi vaig explicar i li vaig dir que jo durant aquest mes volia fer canvis de torn per no anar a dormir fora, per no marxar a mitja tarda, a mig matí, sinó tenir un horari de matí, per estar amb ell tot el que pogués. I després vaig demanar de seguida una reducció de jornada. Ja una mica quan li van dir això, jo el que he vist, perquè jo te dic, jo vivia a València... Perdona, vas venir de València aquí per això o per alguna altra raó? Sí. Quan s'oblida d'alguna cosa, tu t'ho prens amb normalitat, amb calma, perds la paciència, depèn del dia... No, abans sí que m'enfadava, no amb ella, perquè no és culpa d'ella, però m'enfadava, feia ràbia. Ara ja ho veig normal. Sempre hi ha, clar, en les parelles passa, aquestes baralletes de t'has deixat això, les claus, sempre estàs igual. Aquest procés el vau tenir segurament també. Mira, jo no m'he discutit més amb el meu home, de veritat, des de que va començar a tenir aquestes coses fins al diagnòstic final. Sí, perquè quan jo li deia alguna cosa, ell sempre li donava el tomb per dir que era normal el que li passava. Que això després, quan ens van donar el diagnòstic, em va fer sentir molt culpable. Perquè, clar, vaig pensar, jolín, totes aquestes discussions que hem tingut és perquè estava malalt. Vull dir, ell no podia fer les coses d'una altra manera. Ara li explico una cosa i sé que als 10 minuts potser se'n recorda o potser no. Si no se'n recorda, doncs, saps la pel·lícula que hi ha el dia de la marmota, no? Pues, més o menys és així. I torno a explicar. I potser d'aquí 10 minuts m'ho torna a preguntar. Pues, i torno a explicar un altre cop. I ja està. I
he après a fer-ho així i no m'enfado, perquè me n'enfadar si no té culpa de res. El que intentem des del sistema sanitari, sempre diem, és que hi ha una sobrecàrrega, i està ben definit i ben descrit el que és el síndrome de la sobrecàrrega del cuidador, i que hem de controlar aquesta sobrecàrrega de manera que en lloc d'un malalt tinguem dos. Un element afegit que afecta encara més els cuidadors és que s'han de fer càrrec d'algú que ha deixat de ser la persona que coneixien. Clar, la parella que tu tens no és ben bé la parella que tenies. D'Alzheimer afecta la memòria, sí, però també la conducta i el caràcter. A vegades el distrés que suposa la malaltia és més pel tema conductual que per al tema cognitiu o funcional, no? Perquè és un canvi de caràcter, la personalitat del teu company de vida canvia, no? Abans era d'una manera i ara és d'altra, no? La meva mare estava amargada, pobra, perquè a més sense res, a la millor li tirava alguna cosa pel cap, saps? Vull dir-te, perquè s'empipava i no controlava, m'entens? I la meva mare va patir bastant perquè, clar, vull dir, al final ja vaig tindre que posar el papa en una residència. No, no hi havia més, eh? No podíem fer res més. No es podia controlar. No. Tenia molt gènit, era gran, era una persona corpulenta, alta. I ja dic, depèn una miqueta també de la fase de l'Alzheimer. En fases inicials de l'Alzheimer, el més freqüent és que hi hagi irritabilitat, que hi hagi aquesta manca d'iniciativa o aquesta apatia, que no sembla que no disfruten tant de les coses que abans les agradava. En fases més moderades, moderadament severes, si comencen uns problemes, diguem, conductuals moltes vegades més greus, no? Pues que la persona moltes vegades, quan ja comença a no reconèixer adequadament el seu entorn, la seva casa, la seva família, per exemple, és relativament freqüent que quan es fa fosc, no? Quan la llum és del dia desapareix, es comença a fer fosc, pues que hi ha la persona està més confosa, no sap molt bé ni on està ni com està, i això, aquesta confusió fa que reacciona moltes vegades amb irritabilitat, agressivitat inclús verbal, i que en algunes ocasions pot arribar a ser física. Totes aquestes coses a tu no et passen? Afortunadament no, però tinc por que em passin. Saps? Això, jo no sé si ho controlaré sempre o no ho controlaré sempre. Aquestes són algunes de les moltes capes de l'Alzheimer. Té efectes cognitius i de comportament, és clar, però també té efectes en la parella, en la família, en els amics, en la feina, en la capacitat econòmica i una llarga llista de casuística social. Persones amb diagnòstic o sense diagnosticar, que no rendeixen a la feina i que acaben despatxats. Persones que s'obliden de pagar el lloguer o que ja no poden fer-ho i que acaben al carrer. Persones grans que viuen soles i que són víctimes d'enganys o d'altres tipus d'abús, i fins i tot cuidadors que maltracten els seus malalts. Però el futur porta esperances en forma d'avenços mèdics perquè tot això no hagi de passar. Tenim un futur, jo crec que pròxim, vol dir que no és molt llunyà, molt interessant. Per una part, a nivell de diagnòstic, el que dèiem, tenim eines diagnòstiques bones ara, però possiblement en un futur encara les tinguem més bones, perquè ja dic, el salt que estem veient i que els medis moltes vegades surten, pues que hi ha eines ara mateix en procés de recerca, però que jo crec que aviat estaran en clínica, que són marcadors a la sang, i després, sobretot, el tema terapèutic. Hi ha una sèrie de fàrmacs que en un futur no molt llunyà demostraran un efecte sobre la malaltia d'Alzheimer, d'una manera ja no de modificar la cognició o els símptomes conductuals, sinó de modificar la neurodegeneració, la pèrdua neuronal que es produeix en la malaltia d'Alzheimer. I jo crec que en aquest sentit estem en un punt bastant emocionant. Cura, jo crec que és difícil, perquè cura vol dir revertir. Curar implica reversió de les neurones que estan mortes i tornar-les a la vida. I ara mateix això sí que ho veiem molt llunyà. Al final ens queda una sola pregunta per fer-nos. Què ens queda quan ja no tenim records? La ciència treballa perquè en el futur aquesta pregunta ja no tingui sentit. Però nosaltres hem de donar alguna mena de resposta en el present. Només se m'ha acut una de resposta, inspirada pels testimonis de la Carme, en Jordi i la Montse. Que ens queden les persones que ens estimen, que ens cuiden i, sobretot, les persones que recorden per nosaltres. Com us la coneix amb el teu home? Ballant sardanes. Què dius? Sí. Nosaltres vam ballar sardanes amb la colla blaugrana,
i van ser campions de Catalunya. O sigui, no només ballant sardanes de qualsevol manera, no? No, no, ballant en concurs de sardanes. Al nivell? Sí, sí, sí. Pues aquí ens van conèixer. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.